del sobirano. Expresident de la Peña Nostra. Més concretament. La Diada Nacional de Catalunya l'11 de setembre sempre és un espai idoni de reflexió, reivindicació i demostració d'estima pel nostre país. Sant Andreu de la Barca així ho va sent i celebra amb tradició i emoció una diada que en els temps actuals ha de significar-se més que mai, com un punt de trobada que aplegui i respecti les diferents sensibilitats que defineixin el nostre país. Actualment, el futur de Catalunya està damunt de la taula amb més força que mai. En un moment tan important com aquest, hem d'afrontar el debat sobre la Catalunya que volem, amb respecte i serenitat, amb fermesa i voluntat democràtica. I això dins d'una situació econòmica i social greu, que ha afectat les condicions de vida amb una alta taxa d'atur que incideix principalment en els joves, en cal mantenir i reforçar l'estat de benestar. En aquests moments hi ha diferents línies ideològiques que plantegen el futur que volem per a Catalunya. Les que opten per mantenir amb el sistema actual i fins i tot reforçant el centralisme, altres que proposen una nova vinculació en Espanya federal o confederal i la que aposta decididament per la independència. S'han de respectar les diferents sensibilitats i ideologies i mantenir, tot i les diferències, la unitat i la convivència del país. Independentment del futur que desitgem per a Catalunya, el que resulta fonamental i no discutible és que els ciutadans d'un territori que té un sentiment de nació tenen dret a decidir democràticament el seu futur. Totes les opinions i posicionaments són respectables, com inqüestionable és el dret d'un país i dels seus ciutadans a decidir quina és l'estructura política que volen. Demanem amb una única veu, preferiblement dins de la legalitat, que el poble català pugui decidir el seu futur sense cap tipus d'ingerència. Des de Sant Andreu de la Barca volem deixar clara la nostra aposta per la diversitat, per una Catalunya forta, ferma i amb el dret a decidir, unida, on tothom té cabuda i on tothom pugui sentir-se feliç. Visca la Diada Nacional de Catalunya! Visca! Visca Catalunya! Visca!